Bona nit. La majoria de les maquetes de vaixells que hi ha al Museu Marítim de Barcelona les ha fet Joan Prim, un dels pocs professionals del modelisme naval que hi ha a Catalunya i a Espanya. Joan Prim s'ha passat tota la vida reproduint vaixells a escala o reconstruint maquetes fetes malbé i a força de documentar-se s'ha convertit en un autèntic expert en història naval. Un equip del programa ha anat al seu taller a veure com treballa. Temps, paciència, dedicació i sobretot documentació. Aquestes són les qualitats d'en Joan Prim, un dels pocs modelistes navals professionals que queden en tot l'estat. Restaurar un vaixell no és com restaurar un quadre, ni una ceràmica, ni això, perquè el vaixell és una màquina, i és una màquina amb evolució. Llavors, tota la manera de restaurar és molt diferent d'un quadre que tu neteges, treus la pintura, saps ha quedat molta documentació de com era el pigment aquell, el pigment l'altre. En canvi, diguéssim, els vaixells, no. El vaixell, al ser una màquina, ha quedat, diguéssim, dintre de les navieres, que al nostre país la documentació s'ha perdut molt, la part nàutica, que és una llàstima, doncs és completament diferent, perquè quan tu tens el vaixell, el netejaràs, el desmuntaràs, però després com el muntes? L'has de muntar a l'època que era aquell vaixell. No pots inventar, que en moltes restauracions de vaixell hi ha hagut invencions que llavors s'han fet desgràcies. Per no inventar s'ha d'estudiar i documentar-se. En Joan té més de 2.500 llibres sobre navegació i més de 2.000 planos de vaixells diferents. I és que tants anys de dedicació l'han convertit en un autèntic historiador naval. Va treballar durant 27 anys al Museu Marítim de Barcelona i des d'en fa 2 que s'ha muntat el taller pel seu compte. A en Joan no li fa falta la feina. Rep comandes de tot el món, tant per construir maquetes noves com per restaurar-ne de malmeses. A l'Escola de Nàutica de Barcelona hi ha una de les seves restauracions més espectaculars, el Sant Carlos, un navili de 74 canons construït l'any 1765 i que destaca per les seves grans dimensions. En els seus inicis, aquesta maqueta s'utilitzava perquè els estudiants de nàutica coneguessin les parts d'un vaixell. La Facultat de Nàutica em va venir i em va dir: escolta, Prim, volem restaurar i deixar-lo exactament com el dia que va entrar a l'Escola de Nàutica. Vaig buscar tota la documentació al Museu Naval de Madrid i a l'Arxiu de Madrid, es va trobar tot referent al vaixell i es va fer dins dels cànons de 1765. En Joan va haver de fer mans i mànigues per restaurar aquesta maqueta. Durant més d'un any i mig va estar treballant en el vestíbul de la facultat per poder deixar el vaixell tal i com havia estat originàriament. Tot i la llau de vaixells que arriben a les mans d'en Joan, cada vegada són menys les persones que es dediquen al modelisme professional. La nostra professió està treballada per dos motius bàsics. Un, perquè les autoritats no hi donen massa importància al nostre ofici, que és artístic també, i després per la part dels joves. Els joves avui dia no es té paciència. No n'hi ha, diguéssim, nosaltres quan fem una peça d'aquesta no podem passar-hi un any, 2 anys. I si has de repetir una peça l'has de repetir. I l'has d'anar a buscar. I si no trobes la peça exacta i no tens la documentació exacta, no posis a dintre un vaixell. Demà veurem el fons del mar a través d'un robot. Bona nit.